Des de l'any 2019, mitjans de 2019, he engegat una rutina que s'ha incorporat tant a la meva vida laboral com a la meva vida pròpia personal, que ha estat molt i molt enriquidora. Cada dijous del món, que a primera hora del matí agafo el cotxe i travesso tota la plana de l'Urgell fins a arribar a Agramunt, on tinc encomanada la feina d'organitzar l'arxiu de Guillem Viladot. El silenci de l'angle, Guillem Viladot o el desfici pel jo, és un llibre que fonamentalment és tres coses. És Guillem Viladot i tota la seva quimera constant i vital per descobrir, per apamar i per arrodonir el seu jo. Soc jo mateixa que a les reflexions d'ell he entrat en el meu jo i també he aprofitat per fer feina en aquest terreny. I és un tercer aspecte que hem compartit els dos. És un món de records i un munt de personatges que pensàvem que estaven enterrats, oblidats, i que resulta que han reviscolat al llarg de tot aquest procés amb la mateixa potència que tenia el mateix Guillem Viladot.